Doncs continuem retransmetent aquesta dia de Castellera des de la plaça de la Vila de Vilanova i Geltrú. I ara arriba un dels moments claus, ja que els bordadors de Vilanova en aquesta tercera ronda intentaran el Pilar de 6. Un castell, recordem, que aquesta temporada tan sols han intentat i la temporada passada van aconseguir carregar en 3 ocasions. No cal dir que el Pilar és un castell dificilíssim, que a la més mínima demà s'alterra i aquí sí que l'equilibri és fonamental i el anar molt a poc, pis per pis i sense donar cops. En aquests moments veiem a l'Almudena, que és la quinta d'aquest castell, que ja està pujant, silenci a la plaça de la Vila de Vilanova i la Geltrú, un silenci impressionant. En aquests moments la quinta pràcticament col·locada, ara ja està col·locada, només queda el Zuley, que és l'Angeneta, encara li queda tot un món, encara li queden 2 persones, el quart i el quint, i el moment més delicat del Pilar és quan fa la motxilla, que és quan el segon, sobretot, haurà de treballar molt, a l'igual que el terç. El tenen molt ben parat de moment, és que aquest nen no pesa pràcticament res, ara és el moment clau. A punt de carregar-se, atenció, un moment important, com a mínim per carregar el tenen, aviam si va ràpidet el nen, ja el tenen, Pilar de 6, carregat, ja el tenen, molt bé, aviam si poden treure el nen i el poden descarregar, jo crec que tenen moltes possibilitats de descarregar, el descarregaran, impressionant els bordegassos, aviam si treuen el Modena, impressionant els bordegassos, descarregaran per primera vegada de la seva història el Pilar de 6, increïble els bordegassos de Vilanova, descarreguen el Pilar de 6, increïble els bordegassos de Vilanova, per primera vegada de la seva història descarreguen el Pilar de 6. Màxima eufòria ara a la plaça de la Vila de Vilanova i la Geltrú perquè els bordegassos de Vilanova acaben de descarregar per primera vegada de la història el Pilar de 6. S'ha de destacar que els castells de Vilafranca i el Xis de Granollers estan aplaudint a la colla vilanovina ja que acaben de fer una fita històrica. Quina s'enfreda la del Zuley i la de l'Angeneta, que ha anat finíssim sense donar cap cop, ha anat el nen molt rapidet i ha aconseguit, ja dic, descarregar per primera vegada la seva història els bordassos de Vilanova, aquest Pilar de 6. Un Pilar de 6 que pràcticament és que n'hi ha petit, semblava un Pilar de 5. Molt bé, per tant, els bordassos de Vilanova que tanquen aquesta tercera ronda amb el Pilar de 6 descarregat, el primer de la seva història.